Carretera Idron, vorejant el pantà de Iessa. És immens, diuen que és el mar del Pirineu. Vam parar allà mateix al poble d'Ascó, a 580 metres d'altitud, situat en un punt estratègic, despoblat, però manté l'activitat ramadera als voltants. Ha tingut una vida intensa, agrícola i ramadera, fins que va ser expropiat per construir el pantà. Des de finals dels 60 ja no hi viu ningú. Ascó està datat ja a l'edat de bronze. Sempre ha estat un territori de pas estratègic. Tenia castell de defensa i de vigilància, punt d'interès per romans, musulmans i reis de diferents èpoques. A mitjans de l'11 va ser incorporat al que seria el Regne d'Aragó. A mitjans del 19, Pasqual Madoz el va visitar i va escriure sobre el poble. L'església de Sant Miquel és romànica del 12. Conserva la portada, els murs, la torre defensiva. Va ser modificada al 13 i al 14, però vigila i guarda tot encara des de dalt. Des de fa anys, l'Associació Pro Reconstrucció d'Ascó, d'antics veïns i descendents del poble, treballa intensament per mantenir la memòria viva, aconseguir la rehabilitació i recuperació del poble. Tant de bo ho aconseguiu. Com diuen, Ascó té futur. L'església de Sant Miquel, com molta gent, hi confien. Ascó està reconegut com a conjunt històric artístic i part del Camí de Santiago. I anem marxant. A poc, admirant tota la vall. Caminada i dron per camins preciosos ara. Parem, als voltants de Sopeira, a 862 metres d'altitud, a recordar Aulet. Era un poble molt important. A finals dels 70, amb la construcció del pantà i la presa d'Escales, que ara l'envolta ple fins dalt, va quedar del tot despoblat. Datat a l'alta edat mitjana, apareix citat per primer cop l'any 851. Consta que era un punt estratègic important, amurallat en castell i torre de defensa, que ho vigilava tot el que arribava del sud. A més del castell, tenia una església del 17, ermites del 12 i el 13. Ara, malauradament, queden només bocins, però les pedres que encara aguanten diuen ben fort que aquestes serres, que aquestes planes, contenen molta història. Durant segles va ser un enclau ple de vida. Val la pena no oblidar-ho, si pogués parlar. Continuem fins a Sopeira. Des d'aquí, encetem una ruta vista de dron serralada amunt, fins a 1.180 metres d'altitud, a la zona de la Terreta, a buscar, en aquest paisatge agresc i bucòlic, de camins sinuosos i costeruts, el que queda de Llastarri. Datat a la baixa edat mitjana, està abandonat del tot des dels anys 70. Era un poble molt important en la història i les comunicacions de la zona, per la ubicació geogràfica on està. Durant segles, el coll de l'Estarri era el pas obligat per remuntar la Noguera Ribagorçana per la riba esquerra i evitar travessar l'estret d'Escales. També va ser important als fets de 1944. Queden només restes del castell de l'església dedicada a Sant Hilari, protegides encara com a bé cultural d'interès local. Per mantenir la memòria viva, cada any se celebra encara una festa de retrobament a l'ermita de Sant Antoni propera. Des de dalt es veu tot Sopeira i el monestir d'Alaó, molt vinculat històricament a Llastarri. Continuem per la Ribagorça i pugem a 1.440 metres al Pic Rodó a tornar a buscar les restes d'Erill Castell. A recordar un cop més que té una història molt important lligada a l'antiguitat de la família d'Erill. Construït el 1022, va ser donat als Erills al 1040. Tornem a admirar des de dalt, a vista de dron, el paisatge bellíssim que l'envolta. És un lloc privilegiat. Segons Coromines, el topònim Erill ve de les paraules iberobasques i significa poble-poble. Aquesta duplicació mostra la importància que va tenir el poble d'Erill Castell a l'alta edat mitjana. Des de 1972 que està abandonat del tot i només queden restes. L'església romànica de Santa Maria, del 12, catalogada com a bé cultural d'interès local, continua resistint tossuda,
coberta per un llençol de verd que vol protegir part de les parets que aguanten perquè no caiguin. És com si esperessin que es faci un miracle i que s'inverteixi a protegir-lo i restaurar-ho tot. Ojalà. És que és preciós. I continuem, baixem a 1.330 metres d'altitud a buscar el poble vell de Saraís. Seguint els fantàstics camins de bosc de la vall de Boí, l'aigua va buscant corrent en noguera de torres més avall. Les plantes floreixen lliures decorant els camins i animant-te a continuar i arribar a Saraís vell. Date del segle XI. Ara està abandonat del tot. Encara hi ha parets que resisteixen enmig de les runes i que eren cases importants de l'època. La iglesia de Sant Llorenç també resisteix encara ferma i tossuda, coberta per l'heura, com si fos un jersei protector en caputxa. Tot abandonat el 1955 a causa d'un incendi devastador. El conjunt des de dalt va mostrant el dibuix de l'antic Saraís. Devia ser molt acollidor i molt bonic. Enmig de l'espai natural preciós on estava i encara està ubicat. És impactant.